El municipi d'Anglès celebra aquest cap de setmana la Fira del Remei. Dins la festa petita del municipi hi celebren un acte molt especial, un concert de gospel solidari pels valents, amb el cor Gospel Girona. Tots els diners recaptats aniran destinats a la campanya pels valents, un moviment que va sorgir fa 6 anys a la comarca de la Selva per iniciativa de 3 policies locals. A Caldes van fer una campanya de recollida de cabells, de cuetes, i alhora van començar a treure algun producte, com polseres de silicona, i la gent se tallava el cabell i donava una donació. Aquest diumenge, l'1 d'octubre aquest, que comentava, va ser un èxit a Caldes, la recaptació va ser gairebé de 2.000 euros, i bueno, me vine a arribar, com aquell que diu, no? Llavors vaig parlar la setmana següent amb dos amics meus, caps de policia d'altres municipis. Li vaig explicar la sensació que m'havia quedat després de fer aquesta jornada i que tenia que fer més coses, i bueno, jo creia que jo sol no, que necessitava més gent al meu voltant, no? Aquests dos amics, un concretament l'Albert Brunet, que el cap de policia de Sant Celoni, és un home del món dels escuts policials. Llavors ell va dir, ostres, doncs podríem mirar de fer un escut solidari contra el càncer infantil pels valents. Va començar a rumiar, van fer un parell de dissenys i al final van crear l'escut solidari contra el càncer infantil, que nosaltres portem a l'uniforme. Portem aquí a la màniga nosaltres i moltes més policies que a poc a poc se'n van anar afegint, i al final, si no m'equivoco, són 168 cossos de policia. Va, a part de ser el meu amic i company en el cap de la policia local de Caldes, ell va iniciar juntament amb altres companys aquesta iniciativa i no trobàvem cap cosa millor per fer que poder ajudar en aquesta activitat, no? Parlem de nens, i que tan sols podem un dia fer-los un dia menys dur la seva malaltia, doncs ja ens donem per contents, no? per satisfets. Bé, doncs ell m'ho va comentar, jo vaig parlar amb el meu regidor, l'Esteve Trias, regidor de Seguretat Ciutadana, li vaig comentar, ell ho va veure i em va pujar i recolzar des del primer moment, i vam començar, pues, bueno, ja, això fa ja 4 o 5 anys, i vam començar pues, amb una marxa solidària, aquest any amb el concert, i qualsevol cosa, i per això ell té molta iniciativa, qualsevol cosa que ens permeti fer això, ajudar i tot sigui pels nens, no trobo una altra cosa millor. Aquest any la Bambolina, el teatre, sempre doncs, fa temps que estem col·laborant amb el tema aquest dels valents, i aquest any doncs, ens han proposat d'organitzar, o sigui, no només col·laborar, sinó ser organitzadors de l'acte, i la veritat és que estem supercontents, estem molt contents, doncs, perquè creiem que és una causa molt justa i qualsevol cosa que es faci és poca doncs, per això. No? Després, aquell que vulgui venir a veure doncs, l'espectacle doncs, té dos llocs al poble on te pot venir a comprar les entrades. Un és allà a l'estand del Xavier Arpa i a Minadures Jaume. Allà es poden comprar entrades fins al mateix dia, i després, inclús una hora abans, poden venir aquí al mateix teatre i comprar l'entrada. L'entrada són 10 euros. Pràcticament enterament el que surti de les entrades anirà directament cap a l'Hospital de Sant Joan de Déu. I estem molt contents en aquest sentit. El concert tindrà lloc aquest dissabte a 2:15 del vespre a la sala 1 d'octubre de la Vorés. Sense dubte es tracta de l'acte més especial de la festa petita d'Anglès, ja que esperen omplir la sala de cors solidaris.